recta final del Connecticut Estiu d'avui i ara parlem de mantenir-nos joves i vitals, però en aquest moment a l'estil occidental. I per fer-ho marxem a Altafulla, on allà una sèrie d'avis hi practiquen aquagym. El Jordi Murtró els ha anat a veure. Tània, us veiem ja que heu començat aquesta activitat. Què esteu fent ara mateix? Sí, doncs els primers 10-15 minuts intento fer una mica d'escalfament per després ja començar amb exercicis més forts. Perquè quina és la importància, no?, d'aquesta gimnàstica dins l'aigua? Doncs és enfortir la musculatura, després també les articulacions, guanyar una mica en coordinació, en equilibri, i també tenir en compte que l'impacte és molt menor que fora, llavors els hi permet fer més exercicis i després sentir el cos millor. Imma, aquesta és la primera vegada que des de l'Ajuntament s'organitzen activitats per la gent gran a l'estiu. Exacte, aquest és el primer any i venen dos grups, d'11 a 12 un grup i de 12 a 1 un altre grup. És molt important també que sapiguer que aquesta és una de les activitats que fan perquè ells tenen, és una continuació de moltes activitats que tenen que ho fan al Parc de Salut. Fan jocs, moltes activitats aquí al nostre Parc de Salut que el tenim molt ben assentat per la gent gran. I ara l'estiu amb un indret com aquest. Exactament, un indret que a més ells us ho passen molt bé i disfruten tots amb els grups, els dos grups disfruten molt. L'esport no té edat, eh? I avui és un exemple, que és important, no?, que també, encara que siguem persones més grans, continuem exercitant el nostre cos. Exacte, sempre és molt important, jo crec, des de petits fins a... Jo tinc aquí persones que tenen 89 anys i segueixen amb una vitalitat increïble. I de fet ho noten, eh? Des de la primera classe fins a l'última, estan més actius, més dinàmics i també es nota amb els ànims. Mari Carme, vostè, per què s'ha animat a venir a fer aquí aquesta activitat? Perquè jo tot l'any fem gimnàsia i aquest any ens han proposat fer això i m'he apuntat, perquè l'Ajuntament d'Altafulla ens cuida molt la gent gran. Dolores, usted va muy bien equipada. Es la primera vez que hace estos ejercicios. ¿Qué tal? Bien, pero esto tendría que estar un poquito mejor apropiado para nosotros porque no hacemos pie y no podemos hacer la gimnasia como nosotros queremos. Ja ens trobem amb dos de les persones més actives que podem trobar en aquesta activitat perquè vostès durant tot l'any ja fan exercici. Cada dia, de dilluns a divendres, totes activitats, totes. Van a caminar, una caminata d'una hora i mitja, després es fa relaxació i un banyito a la platja. Clar, i ara també en aquest entorn fer activitat aquí s'està més fresquet. Molt bé, però l'únic que passa és que aquesta piscina no toquem a terra. I és clar, per fer l'aigua gim s'ha de tocar a terra. I això ens faria falta una piscina que toquéssim a terra i coberta. Hem fet esport, ens hem refrescat i atenció, perquè l'equip nacional de natació sincronitzada no té res a envejar.